Gaya desde el lateral, Gaya que la pot posar, la posa Gaya, per al remat, la posa volant, el balón lica novament, al València, baló per a Guedes, la demana la lletra Guedes que tira, gol, oh, quin gol, gol, quin golaç, gol, ja veurem quin golaç, gol, quin chicharro, gol, vaya Fredaster, marca Gonzalo Guedes. Gol del Valencia patrocinat per Ferto, concessionari oficial Peugeot en Torrent i Silla. En el últim instant de la primera palla, una bona jugada del València, el balón que ho ha rebotat, li cau a Gonzalo Guedes, no s'ho pensa, pega una canonada espectacular que emmudeix el Villamarín per al 0-2 en el 45 per acabar la primera part. Betis 0, marca Gonzalo Guedes.